La Guàrdia Urbana de Reus ha inspeccionat i desallat aquest diumenge a la nit un local d'oci de la Raval Robuster per incomplir les mesures anti-Covid. A l'interior del local, agents hi van localitzar unes 200 persones quan l'aforament del local estava limitat a 70. Molts dels assistents estaven ballant a la zona de discoteca que també hauria hagut d'estar tancada, la majoria d'ells sense fer servir la mascareta.